Capture the enemy base or kill all enemy forces. Ei, hola a tothom, sóc el Nandur, benvinguts al primer vídeo de Total War Arena. És un videojoc que es diferencia de la resta dels seus... de la resta de jocs de la sèrie de Total War, en què aquest cop, en comptes de portar un exèrcit enorme, portes només 3 unitats d'aquest exèrcit enorme. Això vol dir que és més fàcil de controlar, però també que és... Sí, un dels reptes del joc és que t'has de posar d'acord amb els teus companys d'equip, i això és molt difícil. Aquests m'han quedat aturats. Les unitats van més o menys per tiers. O sigui, aquest és tier 3, que són els llancers, que van bé contra la cavalleria enemiga. Crec que aquí no n'hi ha gaires. Almenys a l'equip contrari. I aquests van bé contra llancers, contra espasers, tot el que són unitats lentes. Tot i que també tenen habilitats per contrarrestar un pèl les fletxes, com alçar l'escut i coses així, la formació de quadrat dels romans, etc. Hauria d'estar força atent, no sé què és aquesta veritat, es pot... Aquest està esperant, aviam si jo faig alguna cosa. Realment no sé cap on anar. Crec que aquí no hi haurà ningú. Vaig avançant. M'agradaria més estar a terreny obert. Més que res pels arquers i tota la pesca, que no les enganxin massa a prop d'una cantonada, que estaria un pèl venut. Però home, tinc tot aquest sensis també el meu servei, entre cometes. Vinga, aquí es passés. Fantàstic. Sembla un lloc d'aquí, l'altre que avanci. Si és que agraden amb tot. Molt bé. Hola, sorpresa. Ja corren. Aquí no, que em vinguin. No hauré de disparar gaire, més que res, perquè hi ha friendly fire. Foc amic. Estan rebent força. Faig pupa amb aquests a tier 5. He de vigilar aquí, que no se m'apropin, que no deixin escletxes i de més. Se me la tinguin l'escut alçat o una cosa així, no sé si els hi faig massa mal. Aquests que avancin. Aquí hi ha cavallers. M'he fixat al principi, no hi havia bàrbars, que són els clàssics que fan servir els cavallers. Posaré així d'esquena, més que res, per si apareixen per darrere i tal. Malaument estan controlats aquests, i esperarem les fletxes. Una unitat que estigui allunyada, aquests també estan rebent d'aquests arquers que hi ha aquí. Comptaré, és que no els veig, és impossible veure'ls. Volem que es fotin aquí. Aquests estan retrocedint massa, no m'agrada. Quedaré aquí, atrapat entre dos focs. Avançarem aquests. Bé, no tots, home, no tots. No tots, avançarem aquests, que si no... Va, allunyant-nos, veig que tots estan retrocedint. Quedarem aquests d'aquí. Aquests els faig passar aquí, així avancem posicions. Correu, home, no us quedaven callats. Mare de Déu, senyor. Estem patint una miqueta, quedant enganxats aquí. Adam meu! Aquests fugen. Val, cap aquí. Hi ha massa gent aquí. Ha anat bé que fugís. Kill them all!
Vale, ens allunyem tots una mica. No, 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 cap aquí, fugiu cap aquí, deixeu de disparar. I vosaltres... aquí, aturats. Aquests cavallers es suïciden, fantàstic, molt bé. No sé per què. Bueno, podrien haver seguit el grupet, quedar-se per aquí, carregar per una cantonada o alguna cosa així. Molt bé, que es quedin aquí. Massa gent donant la volta, em sembla. Tios, no em foteu això, eh? Crec que em vendran una miqueta. No, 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 aquí. Evidentment, rebré totes les hòsties perquè aquests seguien corrent. Pel mal ferit. Ah, és un clàssic. No sé on estan els seus arquers. Aquests que vindus, carrega per alguna banda, tio, no et quedis donant voltes. Estem capturant la seva base mentre aguanti aquí una miqueta, aquests donen la volta. He fet una unitat, que es posin aquí amb la... aquests que disparin. No tenen visibilitat. Ep, no aneu tan lluny tampoc, eh? La meva unitat al mig. No desespereu aquests. Nosaltres lentament cap aquí, que no s'enganxin, nois. Estic un pèl rodejat. Vale. Va seguir esperant aquí tranquils. Els meus fugen, han sigut agafats per darrere. Que té baixa la defensa d'aquells. Vale, els meus segueixen aquí fugint. Fantàstic, mentre els seguim de la zona aquesta, que és la base. La dispareu i fugiu. Aviam si aguanten una miqueta. Ups. Aquí se m'han passat bastant. Intentin fugir cap aquí. El meu comandant ha mort. Els que es fugen no m'he fixat en aquests, o està controlant els altres. S'apropen tots aquí, estan... aviam. Quatres cap aquí, nois. Estem a punt de guanyar, crec. Almenys podrien haver disparat, cabrons. Vaig pel mig de la taula, dispareu, no us quedeu mirant mentre rebeu l'atac pel cul. Fantàstic, ho heu fet molt bé, nois. És l'única unitat que em queda, em sembla. M'han fet fatal, però bueno, victòria al final. Meitat de la taula en punts. Hem aguantat l'atac de totes aquelles unitats, mentre el nostre equip pot trobar la seva base. Més o menys ho hem fet bé, enmig de la ciutat, retirant-nos, quan eren moltíssims, més que no pas nosaltres, hem estat aguantant allà. Per tant, crec que ha sigut una defensa més o menys meritòria, tot i que m'he quedat sense força unitats, però bueno, ha estat força bé. Jo sé que d'un cop d'ull força ràpid el que és aquest joc, Total War Arena, és un joc gratuït que està en fase beta oberta, fase beta tancada més o menys. No se sap quan serà en el joc obert, però bé, de moment se sap que serà gratuït. Ja sabeu gratuït què vol dir, amb microtransaccions i tota la pesca si volem pujar més ràpid i si volem unitats més xules i tot això. Però bé, és un joc interessant que almenys dona un gir de volta al que és la saga típica de Total War,
quins diuen les peles que han guanyat, segons la nostra puntuació, l'experiència de comandant, segons els kills, segons les unitats que hem sobreviscut i tot això. També hi ha, com heu vist aquí, també hi ha experiència segons la unitat, segons la seva actuació. Aquí les morts, l'experiència i tota la pesca, bé, allò típic, vaja, saber el resultat del combat. Doncs això, si us ha agradat força la partida, ja ho sabeu, deixeu comentaris, compartiu el vídeo, no sé, feu m'agrada, allò típic que sempre dic, i fins una altra. Adeu!